El segon premi. Tot va estar complicat, No penseu, que hi havia molts poemes que podien ser els guanyadors. Els altres esperem el proper curs. A veure, el segon premi. El títol d'aquest poema és Tinc mandra. Sobretot avui és un dia que és perfecte per aquest títol. I Tinc mandra ja s'aixeca, el pseudònim és ben bé i és la Lupe. Desperto al matí i la manta no es desenganxa de mi. He d'anar a esmorzar, però començo a badallar. M'estiro al sofà a pensar quina roba m'he de posar. I em torno a quedar dormida i ve el meu pare que crida. El temps vola que vola, arribes tard a l'escola. Obro un ull i dic, què passa? Avui no ens quedàvem a casa? I el pare que es desespera i es posa com una fera. Ja en tinc prou d'aquesta vida, jo corrents i tu dormida. I ara corro a pentinar-me, dutxar-me, vestir-me, abrigar-me, baixo a les escales corrents, però al carrer no hi ha gaire gent. I quan arribo a l'escola, em trobo ja tota sola. Estic una mica molesta, resulta que avui és festa. I quan començo a tornar, sento la mandra parlar. Queda't a la placeta a jugar una miqueta.